Amb aquestes peces de ceràmica, el granolleri Toni Comella revestirà la façana del nou Bull i del cuiner Ferran Adrià. Ceràmica Comella va rebre aquest encàrrec per resoldre la façana del nou Bull que s'està reformant a Cala Montjoi. No serà un projecte com d'altres en què la ceràmica agafa gran protagonisme, i és que el mateix encàrrec demanava d'una solució molt respectuosa amb l'entorn. He intentat resoldre la façana de l'edifici, però no m'ha condicionat que fos el Bulli. M'ha condicionat el lloc i m'ha condicionat el resoldre bé aquesta façana. En els últims 10 anys, Ceràmica Comella ha fet el pas definitiu a grans projectes internacionals, però sense oblidar els petits, que cal cuidar de la mateixa manera. Són totes aquestes obres, moltes vegades són anònimes, que ens permet, ens dona la possibilitat de fer aquestes excepcionals, que són poques. O sigui, de les excepcionals no viuríem. Necessitem tota una sèrie d'obres i tractar-les bé perquè cada una en porti una altra, que és aquesta la idea, tant si és que és petita com si és gran. A mig camí entre la indústria i l'artesania, Ceràmica Comella defuig la peça seriada, reivindicant la figura de l'artesà. Hem de netejar una mica el mot artesania, perquè s'ha fet molt mal ús, i la major part d'objectes dits artesania no són artesania. Sí, per mi es pot parlar d'artesania quan utilitzen els mitjans que sigui, però hi ha un ofici a darrere i un respecte a la matèria. Aviat farà 140 anys que Ceràmica Comella va obrir el carrer Girona i de moment té el futur assegurat. Tinc la sort de que el meu fill Guillem continua la feina, però jo no li posaré cap llistó com jo no me n'he posat cap, com el meu pare no me'n va posar cap. Ell es posarà el seu llistó que vulgui i jo no pretenc res del futur. Amb el Bulli i altres projectes internacionals, el nom de Granollers continua escampant-se pel món de la mà de la ceràmica.